A última hora faríem un debat dels tres ponents, en el qual a la primera part els demanaríem que entréssim en temes que considerem que són importants efectes de transposició a la futura llei, i una segona part en què obriríem paraules al públic perquè anem a temes concrets, que l'important és que sortim de la jornada baixant molt el coneixement a la nostra pràctica habitual. És el final de la jornada, però em permeto el luxe de presentar els ponents, tot i que estem al final. A la Laura Monacid ja la coneixeu, és la interventora de Viladecans, amiga, professora de l'INAP, múltiples cursos i especialitat en temes de comptabilitat i en temes de contractació administrativa, llargament coneguda. Amb ella, el seu germà, llarga trajectòria en el món públic. Del Marcelí, bueno, després d'haver-lo sentit, doncs, no m'ha faltat dir gaire més. Secretari de Categoria Superior de l'Ajuntament de Viladecans, ponent en múltiples matèries. No sé molt bé en què és especialista, jo diria que és segur en contractació i patrimoni, però diguem-ne d'altres matèries també. I a la Carmen Alonso no li dedicaré ni una paraula. Només diré que és el referent intel·lectual de dues generacions de juristes en el món local espanyol. Per tant, taula de luxe fins a dalt. Una explicació de 5 minutets i dono la paraula als companys. Fixeu-vos que estem parlant d'un camp, que és la contractació administrativa, que francament és particular. És particular. Primera, perquè la practiqueu tots. Segona, perquè és un tronc del dret públic local. Per tant, és obligatori que qualsevol jurista local conegui en profunditat aquest eix. Hem patit una autèntica vomitiva legislativa. Des de l'any 2000, les modificacions, les condemnes al Regne d'Espanya, l'article 60 bis, la modificació del text refós de l'any 2000, la 32.007, les modificacions posteriors, etc. Això ens produeix que si ara ens preguntem quins grans canvis hi ha hagut en matèria de contractació, no és tan fàcil de contestar. Diríem que grans canvis han sigut quatre. Si voleu, després ho discutim. Un, l'àmbit subjectiu, queda més clar les darreres modificacions normatives. Dos, el tercer sobre matèria de contractació, ha afavorit la transparència. Tres, a les quanties s'han elevat tant que ara mateix per sota els 60.000 euros pràcticament no hi ha pública concurrència, ara en parlarem, i quatre, estareu d'acord que les condicions socials i mediambientals han introduït un canvi. Fora d'aquí parlaríem de tècnica normativa en general, però el que està clar és que hem estat subjectes a una sèrie de canvis que els hem de saber llegir. En quin moment estem l'any 2015, a data d'avui, en matèria de contractació? Doncs, en primer lloc, i diguem-ho clar, pendents de desenvolupar un model d'administració electrònica, quan anàvem a modernitzar-nos ens ha vingut la crisi, hem hagut d'anar modificant amb clàusules, diguem-ne, l'accés de l'article 6 de la llei 11/2007, els drets subjectius els hem anat traslladant a l'entrada en vigor. Segon lloc, amb una clara reducció del sector públic, per tant la contractació pública agafa una importància molt rellevant. Molt pendents, i en parlarem ara, de la transparència i la simplificació. Si us hi fixeu, portem 30 anys simplificant-nos i cada vegada fem més papers. Per tant, molt pendents de la transparència i la simplificació. Alerta amb la transparència en matèria de contractació. Ara en parlarem. I, sobretot, pendents d'una nova llei de contractes, que és l'objecte de la sessió d'avui. Ara parlarem una miqueta de quins eixos serien els principals. Aquí hi ha un tema, que és que si us hi fixeu, hi ha dos potes que tenim un risc molt important de fer-les bé. Per exemple, a la pregunta de com es selecciona un personal laboral en una societat mercantil, la resposta és amb una entrevista. La debilitat del sector públic català i espanyol és forta. Per tant, diguem-ne, en selecció de persones i de béns, productes i serveis, haurien d'augmentar les exigències. Aquest és un primer missatge que vull enviar. Segona, arriba el moment de la llei, i la llei tindrà que atacar una sèrie d'extrems. Aquí hem de veure com s'enfrontarà aquesta llei. Hem sentit de lluny que se li encarregarà al doctor José María Jiménez Feliu i al seu equip que faci la llei. Hem d'estar certament optimistes, perquè estem parlant de rigor i l'única cosa que demanaríem és fer una llei a l'europea, si em permeteu. Les lleis a Europa tenen uns estudis molt llargs i són lleis molt curtes. Les lleis a Espanya no tenen estudis i són molt llargues. Li hauríem de donar la volta, de tal manera que no haguéssim d'estudiar tant i interpretar-los. Això fa que la jurisprudència en matèria de contractació i la jurisprudència actual en matèria de dret públic sigui d'escàs valor moltes vegades, perquè l'única cosa que fa la jurisprudència és interpretar lleis que estan mal fetes. Per tant, el valor de la practicitat del dret minva. Per tant, aquest és un repte que hauria d'afrontar la nova llei. Dos, haurà de transposar aquesta matèria que és dret comunitari estrictament. La responsabilitat és de l'Estat. Hauran de respondre els ponents si arriba l'abril de l'any que ve, no s'ha transposat la llei. Què fem nosaltres? Si apliquem la directiva directament o apliquem la llei? Una pregunta que els hi farem al final de la sessió. Avanço. Aquí hi ha un element important, que és el paper de les comunitats autònomes, que quedi clar que el sector públic és estatal i que les comunitats autònomes, pel 149-18, no tindran marge. Per tant, la llei esgotarà la competència de l'Estat. I, per últim, haurem de veure quina relació hi ha entre la llei i el reglament. Aquí haurem de veure, diguem-ne, molt bé com avança això, perquè el que sembla que està clar és que hem de veure què fem amb l'antic reglament de l'any 2001, què passa amb el reglament de l'any 2009 i què passa, diguem-ne, les modificacions normatives que han deixat la llei de contractes. Necessitaríem que qui faci la redacció reculli aquest cabdal
i el resolgui. I quan el resolgui, vull dir que el resolgui de veritat, és a dir, que la llei no deixi escletxes a que cada ajuntament interpretem, perquè cada criteri que fem a partir de l'entrada en vigor de la llei de transparència anirà a la web. Els criteris que anàvem canviat i que nosaltres aplicàvem a les meses, quan algú ens els pregunti, és obligació fer-ho com una informació pública, publicitat activa. Per tant, cuidado, que això d'anar canviant criteri i anar emplenant la llei en funció de... no ens funcionarà. Per acabar, aquí necessitem sobretot que qui faci aquesta llei es posi en mans dels operadors, i els operadors som nosaltres. És a dir, l'única cosa que desitjaríem és que la futura llei sigui clara. Per acabar aquesta fase, entrem en el debat. Una primera, si els sembla, dos o tres minutets a cada ponent, Laura, Marcelí i Carmen, una valoració personal de com veieu les dues directives, si us sembla una miqueta, per la vostra opinió personal. Carmen. Bueno, a mí me parece que cumplen aquello que decía de una función codificadora. Es decir, yo creo que cuando empieza el derecho europeo en materia de contratación, empieza simplemente pensando y queriendo establecer unas medidas mínimas de coordinación. De hecho, la denominación de las directivas eran de coordinación de aquello. Y ahora, pues como apuntaba antes en mi intervención, yo creo que la tendencia europea es hacer un código de contratación, ¿eh? Por tanto, ¿qué veo de las directivas? Sin entrar en la parte de modificación que se ha explicado de esta manera, de una manera tan brillante, sin entrar en esa parte, yo veo que las directivas, quizá forzadas por toda la jurisprudencia que se ha ido dictando y en el marco de los umbrales que establecen, aportan o quieren que el legislador estatal aporte más seguridad. Esta es una primera valoración. Bien. A veure, a mi em sembla que una de les coses més importants que fan aquestes directives és acabar amb aquest caos i amb aquest col·lapse de sentències i de plets davant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. És a dir, quan els països que van a la Tribunal de Justícia són uns, es pot entendre que són els que normalment infringeixen sempre. Però és que al final ja hi havia un caos que hi anaven tots. És a dir, Àustria, Alemanya, a tot arreu hi havia plets i més plets. I una mica les sentències van haver d'anar perfilant una sèrie de conceptes que no estaven a la directiva. Perquè, esclar, la directiva 2004, parlo només de la directiva 18, és una directiva molt còmoda. És una directiva que diu els contractes són aquests i tot el que no siguin això no són contractes, són concessions. Per tant, queden exclosos. Després això es va mitigar en la concessió d'obra pública. Però què passava? Que aleshores aquí es va generar una casuística infernal sobre què era una concessió i què no era, una concessió. I per això ha passat el que ha passat, que fins i tot ha tingut el seu reflex en el dret intern. I en la nostra interpretació jurídica, perquè ha estat una cosa absolutament interpretativa de la doctrina, no ha arribat als tribunals, per aquesta raó que ens explicava ara l'Alfred. Per tant, en aquest sentit, acollim positivament aquesta directiva perquè posa ordre en aquest sector. Bueno, yo continuando también con lo que dicen los compañeros, sí que es importante que haya habido una unificación y una se haya recogido toda la doctrina del Tribunal de Justicia de la Unión Europea. Y yo, en cuanto a las nuevas directivas, especialmente a la 24, yo creo que con muy buena voluntad, además, promueve una contratación, unos contratos de nueva generación. Ahora, lo que nos están diciendo, nos están abriendo la puerta es, aparte de lo que ya sabemos, a prestar servicios públicos de calidad, a tener en cuenta otros criterios que a lo mejor no hemos tenido hasta ahora, criterios de sostenibilidad. Que si bien sí que se publicó en su día la Ley de Economía Sostenible, pero se han hecho bastante difíciles de aplicar, ahora ya se pueden poner como, o nos habilita para ponerlos como criterios de adjudicación, los criterios sociales dentro del marco de la licitación. Y aparte, estos contratos de nueva generación también nos abren la puerta a la investigación y el desarrollo. Este contrato que hemos explicado de la Asociación para la Innovación, en el fondo lo que nos está diciendo es, ustedes, señores de la Administración Pública, promuevan soluciones que no están en el mercado. Habrá que ver también cómo, aparte de la transposición que puede hacer el legislador español de este tipo de contratos, habrá que ver también hasta qué punto nosotros somos valientes y nos atrevemos a empezar a utilizar estos nuevos procedimientos de contratación. Porque recuerdo ya en su día cuando salió el contrato de concesión de obra pública, yo era muy joven por entonces,
Pero parece ser que todavía yo no trabajo en la administración, pero sí que me comentaban que al principio nadie se atrevía a utilizar la concesión de obra pública. Era como una cosa rara. O sea, ¿qué es esto? ¿Es un contrato de concesión de servicios? ¿Un contrato de obra? Nadie lo veía claro. El contrato de CPP, de colaboración público-privada, tampoco ha dado muy buenos resultados. No, también es porque posiblemente no estaba muy bien regulado, con mucho detalle, en la ley de contratos del 2007. Pero bueno, nos abre la puerta a unos nuevos sistemas que en el fondo nos está diciendo ustedes, tienen que promover la investigación y las nuevas soluciones. O sea, no basta solo ya con ir al mercado y coger lo que les convenga. No, piensen, colaboren con el sector privado, piensen, innoven y que salgan cosas. Me gustaría ver también cómo poquito a poco iremos compartiendo experiencias en este ámbito. Será muy interesante cuando se empiece a aplicar este tipo de contratos, sobre todo el de Asociación para Innovación, será muy interesante que los compañeros nos vayan contando las experiencias, porque lo que nosotros estamos empezando a hacer ahora dentro de la colaboración europea que comentaba antes es realmente divertido, pero vamos muy de puntillas, porque no hay precedentes, no tenemos referentes, no, y vamos como con ese miedo, ¿no? De hecho, la propia Unión Europea ya nos ha pedido, cuando finalicemos la experiencia, nos ha pedido un report para ver cómo ha funcionado el tema. Pero será bonito compartir experiencias en este sentido, y yo de verdad me gustaría que una vez esté todo recogido en nuestro ordenamiento jurídico, quiero ver cómo se recoge este tipo de contratos. Me gustaría que perdiéramos el miedo a utilizarlos. Ya sé que muchas veces no es la prioridad, pero a lo mejor es complicado invertir en I+D. Es complicado, y también será complicado muchas veces que se entienda, sobre todo a nivel político, ¿no? De cómo vamos a hacer este tipo de contratos. Pero yo sobre todo me gustaría que se perdiera el miedo a utilizar las nuevas fórmulas de contratación. Bé, dit això, la nova llei, en principi, la volíem de tenir l'any que ve. Quins consideren els ponents que són els principals elements de novetat que portarà la transposició, Carmen? En què no es va canviar la vida? Bueno, yo circunscribiéndome bastante un poco para respetar la parte de cada uno, yo creo que nos tendría que cambiar la vida mucho en los contratos entre poderes adjudicadores, es decir, en las relaciones entre las administraciones públicas y los entes del sector público. Yo creo que nos tiene que cambiar la vida mucho, y en este sentido yo creo que nos la debe de cambiar para bien, porque yo particularmente considero que todo y lo árido del lenguaje europeo, el objetivo está claro: cualquier solución dinámicas de cooperación directa o indirecta que tiene por objeto evadir una directiva, eso es fraude de ley y, por tanto, está claro. Y si no, pues es más fácil. No tendría más que decir el derecho europeo que simplemente determinadas formas del sector público que queden fuera porque es una decisión política. Y ya está, que lo digan. Pero si no, no. Yo creo que nos tiene que cambiar también en la dinámica de la conceptuación de los contratos mixtos, porque la regulación española es muy, muy mínima. Y yo creo que nos debería cambiar una cosa fundamental, y que yo siempre que puedo la digo, y es en el tema de que yo creo que no es de recibo que una ley tan inmensamente grande en materia de contratación, que coincido contigo que cuanto más grande, menos operativa, de contratos, solamente dedique un tercio de página a los principios que inspiran la contratación pública. Esto es absolutamente insostenible. Yo creo que ahí nos la debería cambiar también. Jo crec que aquesta directiva, en les matèries que a mi m'ha tocat, la principal innovació que porta és que simplificarà totalment la possibilitat de fer una llei que no s'hagi de modificar, que no s'hagi de modificar en els propers 10 anys. A veure, això amb els vaticinis que tenim és possible. Si hi ha bona fe es pot aconseguir. Perquè una mica, a veure, nosaltres vam tardar fins al 2011 per transposar correctament la directiva 2004 en matèria de modificacions. Per tant, portem 4 anys. Portem 4 anys, encara no.
I ara ho tenim interioritzat en uns termes tan durs que la immensa majoria de nosaltres hem d'estar aquí fent coses que no hauríem de fer, perquè ens paguen per fer altres coses que aquesta, no? Una mica això és el que la situació. Per tant, ara, si això es fa bé i tenim aquests coixins, que són uns coixins mínims del 10 i del 15, etc., podrem dedicar-nos a fer les coses ben fetes. Jo el que demanaria de la nova llei és que transposés aquesta directiva correctament per tal que tinguem una llei que pugui generar jurisprudència, que no haguem d'anar amb la doctrina dels tribunals, econòmics administratius, vull dir, els tribunals administratius i de les juntes consultives, que puguem anar directament a la jurisprudència. Bueno, yo voy a ser... los compañeros han contestado muy bien, creo que han dicho prácticamente todo lo que se podía decir. Yo voy a ser más práctica. Yo creo que nos va a cambiar la vida, o por lo menos a mí, el día que tenga que ir a explicarle, y no voy a decir ni nombres, ni cargos, ni demás, el día que tenga que ir a explicar que no se puede hacer un negociado sin publicidad, que no vale ya esto de, nene, mándame 3 emails que me presenten las ofertas. Esta tontería, que es muy del día a día, pero tengo curiosidad también por ver cómo se va a transponer en la nueva ley, pero bueno, está muy claro, se acabó el negociado sin publicidad por razón de la cuantía. El negociado sin publicidad solamente en casos excepcionales, que prácticamente se reducen a 2. Uno, por motivos de urgencia que tienen que estar debidamente justificados, y otro, porque también quede debidamente justificado que mediante un procedimiento con publicidad no se alcanzaría o no se presentaría la competencia para llevar a cabo el contrato. Es decir, que solo haya una empresa que pueda realizar ese servicio o esa ejecución de contrato. Es un cambio de mentalidad, porque estamos muy acostumbrados y somos muy recurrentes con el tema del negociado sin publicidad. No sé si queríais hablar luego del tema este, pero esto es muy del día a día. Bueno, si us sembla una mica la línia del que han parlat els tres ponents, aquí, per sota dels llindars comunitaris, els recordo, 5.186.000 euros, 134.000 en subministraments i serveis i 150.000 pel tema de serveis socials. Per sota, la legislació espanyola hauria d'aplicar aquests principis. Com considereu que podem fer efectius els principis de publicitat, concurrència, confidencialitat, igualtat i no discriminació d'una manera que garanteixi l'aplicació dels principis i que no hi hagi més burocràcia, és a dir, que ens doni velocitat a la contractació? Perquè, com deia la Laura, recordem que ara, per exemple, en matèria de contractes negociats, la Sindicatura de Comptes i el Tribunal de Comptes estan demanant a les empreses si van presentar una oferta competitiva o van complir la voluntat de l'Ajuntament d'enviar amb l'escrit que no vols participar. Per tant, diguem-ne, es busca la concurrència efectiva, però no a través d'un òrgan de control 6 anys posterior, sinó en el moment de l'adjudicació hauria de ser. Per tant, una miqueta, Carmen, ¿cómo podríamos bajar estos principios para buscar unos procedimientos que garanticen que escogemos la oferta más ventajosa per sota d'aquests llindars comunitaris? Bueno, yo creo que lo único que cambia entre contratos que interesan a Europa y contratos que no interesan a Europa, lo único que cambia es que en los que interesan a Europa la publicidad y la posibilidad de acceso tiene que llegar lejos, tiene que llegar a ellos, nada más. Por tanto, yo creo que los que no interesan tanto a Europa nos podemos permitir el lujo de, sin saltarnos los principios de concurrencia, de transparencia y de igualdad, establecer mecanismos ágiles, pero mecanismos ágiles que no sean meras formas para cubrir el expediente. Es decir, yo creo que pueden ser los mismos. El único tema es intentar cribar de la norma todo aquello que, en mi opinión, yo soy especialmente crítica con esta materia, porque creo que simplemente es una legislación que nos complica mucho la vida a los que la tenemos que aplicar y nos la complica a costa de cosas que no garantizan una mayor transparencia. A mí me parece que hay tres elementos básicos. Si somos capaces de incorporar realmente los medios electrónicos en la contratación, los procedimientos pueden ser muchísimo más light, porque cualquiera puede acudir, porque el sistema va a permitir ya que se conserve la confidencialidad y el derecho de participación también lo mismo. Esa es una. Y otra, el tema de creernos que la transparencia no es una etiqueta, hablando de etiquetas, ya que la ley habla de las etiquetas, para poner en la web del ayuntamiento y decir este ayuntamiento está el 12 en el ranking de transparencia internacional, eso no es la transparencia. La transparencia es que todos nos creamos, y no estoy hablando de los funcionarios de habilitación nacional, no voy por ahí, todos nos creamos
que el sistema tiene que venir acompañado necesariamente de sistemas de control, pero de sistema de control objetivos, independientes y puntuales. Es decir, no sé si el sistema de control… Yo a veces me pregunto qué hace el Tribunal de Cuentas con todos los papeles que les mandamos. Sinceramente, porque a mí si me los mandaran es que me tendría, sinceramente, un estrés. No es eso el tema. El tema es que nos lo creamos y que la transparencia sea eso, no un ranking. Sí. A veure, hi ha una sèrie de procediments que no s'utilitzen. Les administracions no utilitzem el procediment restringit pràcticament mai, com no utilitzem el procediment negociat en publicitat. Els procediments de diàleg competitiu o d'associació per a la innovació sí que els utilitzarem, però en casos molt concrets, és a dir, un cada 10 anys, per entendre's, no? Poc. Per tant, jo aquí sí que faria, enfatitzaria que el redactor de la llei tingués en compte això, simplement, i que el procediment que utilitzem cada dia no és un procediment més al costat d'aquell que utilitzem un cop cada 10 anys. Per tant, seria convenient que tingués en compte això el legislador i que desenvolupés aquests procediments, el procediment obert, d'una manera i els altres d'una altra manera. Bueno, yo siguiendo un poco la línea también que planteaba Carmen por el tema de transparencia, yo creo que la licitación electrónica es la clave. Y aunque ya sabemos que nos vamos a encontrar con muchas dificultades, ya nos ha costado implantar la factura electrónica y era... supone que era bastante más sencillo. Yo creo que un procedimiento de licitación electrónica, sobre todo cuando se trata de adjudicaciones más del día a día, como comentaba Marcelín, es mucho más transparente. Los ayuntamientos que lo están utilizando para procedimientos menores ya lo vienen diciendo. Lo normal es disponer de una base de datos. Esto es clave también, una base de datos. Ya veremos a qué nivel, si autonómico, estatal, europeo, pero para determinados contratos de ejecución más del día a día, con la licitación electrónica, el propio procedimiento te va a buscar ya quiénes son los proveedores que están inscritos en esa base de datos y directamente a quienes puedes invitar a participar en el procedimiento. Por lo tanto, ya no vale aquello de invito a no sé quién, invito a no sé cuántos. No, todo esto se puede hacer de manera automatizada. Si conseguimos diseñar un buen sistema y si conseguimos también mentalizar a las empresas de, sobre todo que se den de alta en los registros electrónicos. Es muy interesante también porque esto también simplifica mucho. Hablaban de un registro electrónico de licitadores a nivel europeo. Ahora nosotros tenemos también nuestro registro electrónico de licitadores. Pero yo creo que cada vez más debemos estar mentalizados de que hay que estar en los registros electrónicos porque es ahí donde vamos a ir a buscar a las empresas y es ahí donde el propio sistema va a ir a buscar a las empresas y la que no esté posiblemente pues se quedará al margen. La persona que té l'encàrrec de redactar aquest esborrany del text, el José María Gemino Feliu, ha obert un debat molt interessant que el podeu veure, si voleu, al web d'Observatori de Contractació Pública, si voleu després us dic la web, en el qual planteja que els nostres electes no formin part de les meses de contractació. M'agradaria sentir els ponents amb aquest tema tan complicat, a veure quina opinió en tenen. Bueno, a mí me parece obvio. No, pero no por nada, no porque los electos sean más corruptibles que los otros, no en absoluto, simplemente porque es obvio, de la misma manera que cuando se hizo la consulta de la Junta Consultiva de Contratación de si podían estar en las mesas de contratación el personal eventual, pues obviamente dijeron que no. Yo creo que no requieren muchos razonamientos. Es decir, es a eso a lo que yo me refería cuando hablaba de la profesionalización, pero no porque los profesionales seamos menos corruptibles, simplemente porque la contratación es una técnica y la política fija directivos, fija objetivos, fija niveles de exigencia, pero los instrumentos... Sí, bueno, jo en principi com a mesura no em sembla gens malament, el que passa que no crec que això, aquesta mesura en concret, modifiqui granment tot el panorama que tenim. Simplement els polítics no estaran a les meses de contractació, serà una cosa formal més. Sí, bueno, yo también coincido con ellos dos, con Carmen, las mesas de contratación son, deben de ser más técnicas, entonces obviamente pues...
es normal que se haya planteado la posibilidad de excluir a los cargos electos. Pero bueno, ya veremos si esto al final se aplica o no. I ara, baixant molt a la problemàtica de la contractació i tenint en compte que el problema no són ni les meses ni les persones, què us sembla si obrim un petit debat i a veure què us sembla si no creieu que un dels problemes que hem tingut en matèria de contractació, i sobretot això ho hem vist en matèria de modificació contractual després, que moltes vegades els plecs tècnics que defineixen el que anem a contractar, moltes vegades es desconeix la llei de contractes d'una forma en què només et concentres molt en els criteris d'adjudicació, però molt poc en els criteris de prestació del servei. Per exemple, en matèria d'execució de serveis, perquè hi hagi una obligació al contractista, com no estigui recollida al plec, l'aplicació residual de la llei és pràcticament inexistent. No us sembla que hauria d'haver-hi una part del reglament de la llei de contractes que desenvolupés la redacció dels plecs tècnics, Carmen, per perfilar les prestacions contractuals i detallar les modificacions i les causes objectives de modificació? Si es que Europa vol reducir la discrecionalidad. Yo particularmente creo que sí. Es más, yo sería más radical, quizá un poco más radical incluso, porque yo creo que la Administración, salvo que tenga que acudir a prestaciones que el mercado no le da, yo creo que la Administración, y esto sí que es de políticos, tiene que definir su modelo. Y luego el mercado se lo puede mejorar. O sea, yo no estoy en contra de que se puedan hacer propuestas de mejora del proyecto. Lo que no me parece nunca ni me ha parecido de recibo es ir sin proyecto, en el fondo, porque los pliegos regulan, como bien dices, prácticamente los criterios y todo esto. Yo estoy de acuerdo. Y siempre pues llama poderosamente la atención que durante tres contrataciones seguidas la Administración o las mesas de contratación admitamos mejoras, siempre la misma mejora, y uno se pregunta, pues si tan buena es, ¿por qué no la exigimos en el pliego, que ya te llevamos seis años valorándola? O sea que radicalmente sí, radicalmente sí. Sí, a veure, una de les coses que també ens avantatja, diguem, de l'Europa del Nord respecte de l'Europa del Sud és en matèria de modificacions de contractes, que aquestes no es deuen a errors del projectista. I aquí hem tirat molt d'errors del projectista, en tots els aspectes. I no deixa de ser una dada paradigmàtica i sintomàtica el fet que el nou règim de modificacions del 2011 de la Llei d'Economia Sostenible, que prohibeix eliminar les modificacions més enllà del 10%, i encara ningú s'ha molestat a modificar els articles 310, 311 i 312, que diuen que la responsabilitat del projectista fins al 20% no en té. I del 20 al 30 en té una mica, i del 30 al 40 una mica més, i més del 40 més. Però a partir del 50 ja, no, ja és la mateixa. Clar, això no pot ser. No pot ser que se'ns digui que els contractes no poden ser modificats i que se'n digui encara que els projectistes seran responsables amb unes escales que ja no són possibles amb la llei. El 2011 vam dir, bueno, tardarà uns mesos a produir-se aquesta modificació, però és que han passat 4 anys i no s'ha produït, ningú se n'ha preocupat. Cert que els arquitectes estan en una situació avui en dia crítica per culpa de la crisi, etc, etc, i és possible que els grups de pressió hagin influït en que això no es modifiqui. Però jo també crec que aquesta no és una manera de legislar, escoltant els grups de pressió. Sí, bueno, yo también coincido con ellos. A mí me parecería estupendo. Me parecería estupendo que estuviera desarrollado en el reglamento y, por supuesto, también para nosotros nos da muchísima más seguridad. I no creieu que la llei també és una oportunitat per intentar ampliar les potestats de l'administració en certs camps? Parlo, per exemple, de l'obligació de continuar prestant un servei en cas que el contractista, diguem-ne, vulgui entregar-te les claus. Per exemple, amb un contacte de gestió de serveis públics. Hi ha un contacte essencial a la ciutat en què el contractista no pot continuar. Des que t'entrega les claus fins que fas el nou contacte passen 5 mesos. Clar, aquí l'obligació d'imposar que continuï, l'ampliació de les potestats en alguns camps, no creieu que hauríem de tenir una miqueta més la branca del dret públic a sobre del contractista? Perquè, si us hi fixeu, ens passem el dia controlant funcionaris i no controlem la gestió indirecta, que és la gran desconeguda d'aquest món. Si us hi ficteu, els criteris d'externalització que hi ha en aquest país escrits, n'hi ha pocs, un dels quals els llibres és gratuït i us el podeu baixar a l'Escola d'Administració Pública, del Carles Ramió, Serna, etcètera, etcètera. Per tant, els determinants de l'externalització dels serveis públics o com plantegem els serveis públics, moltes vegades els tenim desconeguts. Aquí les potestats que tenim, a vegades, com no les recollis en el plec, estàs absolutament mort. No creieu que és una bona oportunitat, Carmen, per ampliar? Sí, además yo creo que eso es simplemente recordar los orígenes de una parte de buen derecho, es decir, aquella de la sujeción a una relación especial que tienen los concesionarios y, por tanto, en la medida en que tienen una serie de ventajas en relación con la actividad que constituye el objeto del servicio, también tienen que tener una serie
no la quiero llamar hipotecas, pero sí de obligaciones. A mí me parece que sí, a mí me parece que se proyecta un poco en la legislación, poco. Y a veces en la práctica, lo poco que se proyecta lo acabamos de anular. El contratista que se quiere ir, y se quiere ir por mutuo acuerdo. Vamos a dejarle que se vaya. Esto genera unos... Y yo creo que sí, que se tendría que aprovechar. Sí, bueno, jo he de ser crític amb les directives, amb les tres directives en matèria de principi i continuïtat, perquè no la faciliten. Més aviat se'n van cap a l'altre costat. I ja el 2011 se'ns va desaparèixer l'oportunitat. Perdó, la llei 34-2010 se'ns va desaparèixer l'oportunitat de continuar el contracte amb el subsegüent licitador que fos més puntuat. Que això ens anava molt bé, les coses com siguin. Ja hi havia hagut un procés de licitació. Ja s'havien passat els sedassos de publicitat, concurrència, igualtat, transparència o no discriminació. S'anava al subsegüent. Això va quedar tancat. Ara la directiva, quan parla de les modificacions subjectives, que són substancials, excepte en uns casos molt puntuals, tanca també les portes de la cessió de contracte per cedent concursat, que també es anava bé, perquè en definitiva era el cedent que deia, mira, que ho faci aquest, que aquest era un que li havia dit l'Ajuntament, mira, aquest, perquè ens interessa... O el subcontractista, que a vegades és allò que dius, escolta'm, t'estan pavimentant aquest carrer a la plaça del poble, no pot ser que te'n vagis, perquè esclar, en definitiva, si el contractista se'n va, se'n va. No podem pas obligar a quedar-se, a fer treballs forçats, simplement se'n va. Després tindrà la responsabilitat econòmica que tindrà, ja ho dirà un jutge, si no hi està d'acord. Però ell se n'ha anat. Per tant, en aquests casos, hauria de ser més fàcil accedir al subcontractista, que és en definitiva qui està allà fent l'obra. Però jo en aquest aspecte no ho veig gaire bé, tal com estan les directives. Sí, bueno, esto tiene razón, Marcelís, ¿verdad? Que las directivas no facilitan la continuidad. Yo sí que quería irme a una cosa que has apuntado tú también, Alfredo, muy interesante, y es el tema de seguimiento de los servicios que se prestan por gestión indirecta. Es cierto que se nos olvida muchas veces hacer ese seguimiento o al final lo que hacemos es de ese seguimiento un mero trámite. En ocasiones incluso hemos llegado a establecer criterios de calidad, unas obligaciones de calidad del servicio, unos mínimos, unos estándares, y al final yo me he encontrado el caso que al final lo que acabas haciendo es que el técnico le pasa la encuesta de calidad a la propia empresa y luego te la devuelven rellena, con lo cual pues si cumplen con todos los estándares de calidad mínimos, pues vale, bien. Pero eso también, en cierto modo, es un poco también dejadez nuestra, ¿no? A mí me gustaría que en la práctica, pues, fuéramos... Y en esto sí que nos tenemos que apuntar nosotros la obligatoriedad de ser un poquito más conscientes de que tenemos que estar más encima. Y luego también quería apuntar otra cosa. A mí me toca más este tema por el tema de intervención. Ahora que tenemos que enviar los estudios de costes, cuando tienes que enviar los estudios de costes de los servicios que se prestan por gestión indirecta, al final aquella orden ministerial que desarrolla los costes, lo que te viene a decir es que lo que tienes que enviar es el precio de ejecución del contrato. A ver, no es cierto, no estamos entonces calculando costes del servicio. Vamos a hacerlo bien, vamos a hacer el seguimiento y vamos a hacerlo, y ya que tenemos que enviar los costes de los servicios que prestamos por gestión directa y tenemos que hacer un análisis, ¿por qué no lo vamos a hacer también con la gestión indirecta? Bé, una última pregunta a la taula i posem temes de debat i els obrim al públic. Per la importància conceptual, què us sembla si durant dos minutets els ponents ens expliquen els principals contractes dels ajuntaments? Aigua, recollida, escombraries... Com afectarà el canvi, en especial la directiva de concessions? És a dir, què hem de tenir en compte a l'hora de redactar plecs i com els hem de qualificar font del contracte en aquesta matèria? Comences tu? Bueno, a veure, jo crec que el servei de recollida d'escombraries pot seguir igual, podrà seguir com a contracte de serveis o com a contracte de concessió, això no queda clar, des del moment que ja hem dit per què, no? Per tant, no cal que ho repetim. El que passa que jo aquí sí que faria un tractament que anés més enllà del llindar comunitari dels 5.186.000, és a dir, contractes que fossin exactament els mateixos, fos quin fos el seu preu, hagués d'anar o no a publicitat comunitària. El servei d'aigua seguirà sent concessió, però es tractarà d'una concessió que no anirà a publicitat comunitària i que ni tan sols no subjectarà la directiva. El que passa que aquí el legislador pot fer dues coses. Una, subjectar-lo al criteri directiva de concessió, és a dir, el servei d'aigua haurà de tenir un risc operacional en tots els casos mínim, però és aquest, que això és legal, o podrà dir no, podeu seguir com fins ara. A veure, això ha estat exclòs de la directiva, parlem clar, per França.
La cosa está a França y a España. Pero potser también comienza a ser hora que siguem capaços de desplaçar un mínim risc operacional en aquests contractes. El que no pot ser és allò que una interventora o un interventor d'un ajuntament diu: no, no, les obres del servei d'aigua estan subjectes a taxa, encara que el plec digui que no, apliquen la taxa per creuar el carrer i van al contenciós, el contenciós diu: vale, però s'ha trencat l'equilibri econòmic, restituït, que pagui la taxa, però l'ajuntament li restitueix el seu import l'endemà. Això no pot ser. Això, jo entenc que no pot ser en contractes de duració de 20 anys, de 30 i de 40. Per tant, jo crec que una de les coses que s'hauria d'anar a innovar és seguir amb l'esperit que és sa. L'esperit del Tec Reforç, tal com el tenim ara, amb aquesta distribució de riscos que abans hem analitzat, és un esperit sa. Doncs saber mantenir això també amb el servei d'aigua. Quan el servei d'enllumenat públic i de neteja viària i de neteja de jardins i tot això, sabem que són contractes de serveis, per tant que no formaran mai part de la directiva, perquè serà molt difícil fins i tot poder esbrinar i transferir un determinat risc de subministrament. De totes maneres, la directiva va per aquí, eh? La directiva en el sentit de dir que tant el risc de demanda com el risc de subministrament poden ser transferits i amb això serà concessió, va pel fet de que també aquests contractes que ara són de serveis es puguin fer per més de 4 anys. En una paraula és això. Bueno, yo poco puedo ampliar porque coincido totalmente con esto que ha comentado. Seguirán las dos opciones. Quizá los que estamos en el ámbito metropolitano, el tema del agua nos preocupa un poco menos. Bueno, nos preocupa de otra manera, porque, pero en el tema de este servicio de recogida de basuras, pues evidentemente esta es la solución. Yo más bien lo que creo que debería aprovechar, no sé si es la pregunta y me voy, pero me voy. Lo que sí que creo que debería aprovechar el legislador es a unificar una cosa que no se ha conseguido en los últimos 40 años, y es unificar definitivamente un concepto único de servicio público. A mí me parece artificioso, porque decir que nuestra legislación regula varias modalidades es una utopía, eso es mentira. Regula la concesión y luego habla de otras cosas, pero no la regula. Con lo cual, yo no sé si es el momento de crear un concepto único de servicio público y un contrato, cuando estamos en el ámbito de las concesiones, único de concesión de servicios, y luego si quiere establecer modalidades a efectos simplemente dentro de la concesión como categoría general, si quiere establecer modalidades, las que se mantengan, que tengan sus especialidades, vale, pero yo creo que ese es un vacío, y es un vacío de medio siglo, no estamos hablando ahora. Bueno, yo poco más que añadir tengo, ellos dos lo han explicado perfectamente. Sí que sería muy interesante que se estableciera una única definición de servicio público y de contrato de concesión de servicio público. Sería bastante aclaratorio. Bueno, a ver, ya veremos qué pasa. Bé, i ara, si us sembla, obrim una mica el debat, repartiríem el micro. Poso sobre la taula una situació. 24 de maig hi ha eleccions, creixen els partits polítics, les majories es dificulten, acaba l'any i arriba l'any 2016. Primera pregunta, no es transposa la directiva. Què tenen que fer els ajuntaments? Aplicar directament la directiva o aplicar directament la llei? Aquesta pregunta la tenim bastant constatada. Segona pregunta, recomaneu treballar amb plecs de clàusules administratives generals i, diguem-ne, una miqueta, quin és el perfil dels canvis que s'haurien d'incorporar? Una miqueta efectes pràctics dels ajuntaments. I a partir d'aquí, si us sembla, obrim una mica de debat. A ver, yo sobre el tema de la aplicación directa de la directiva, yo ya me he manifestado, claro, he de reconocer también una cosa. Hay una Carmen que hay en un acto público y una Carmen en la silla del ayuntamiento. ¿Por qué? Porque en acto público yo soy muy libre de arriesgarme lo que crea conveniente y que vosotros ya me daréis, pero en acto de secretaria del ayuntamiento tengo la obligación de no poner en riesgo al ayuntamiento. Con lo cual, ¿yo qué haría? Cuando se me diera el conflicto, intentaría provocar que alguien invocara la aplicación directa de la directiva. Y en cuanto al segundo tema, sí. Yo creo que los pliegos de condiciones generales deberían tener una virtualidad. Primero, dada su aspecto normativo, obligarían a las administraciones públicas a definir sin pensar en nadie y sin pensar en nada unos regímenes generales, de manera que los pliegos de condiciones particulares realmente solamente tuvieran que tratar la especialidad. Claro,
el único problema que le veo es que nos hemos acostumbrado a los pliegos de condiciones generales de bienvenidos y administraciones supramunicipales sin cuestionarnos si tenemos que aplicar algo diferente en nuestro ayuntamiento porque nuestro ayuntamiento tiene alguna condición diferente. Por tanto, yo sí que creo que deberían ir bien, bueno, y sobre todo si no nos olvidamos después de que existen y nadie se los mira y acabamos haciendo pliegos de condiciones particulares que van contra ellos. Yo creo que sí que va bien y bienvenida la cooperación de las administraciones supramunicipales, pero que cuando llegue a nuestras mesas, a las de los ayuntamientos me refiero, tengamos un espíritu crítico, no para criticarlas, sino para adaptarlas a las especialidades que pueda tener ese ayuntamiento. Sí, jo amb això discrepo, Carmen. En l'efecte directe... L'efecte directe de les directives jo crec que limita el fet de que pugui ser invocada directament la directiva, no transposada, o transposada malament, o transposada fora de termini, davant dels jutges i tribunals, primer, i segon, que pugui néixer d'aquí una responsabilitat patrimonial de l'administració, res més. És el meu punt de vista. Jo no m'atreviria, per tant, a aplicar directament una directiva si no hi ha una sentència. Això per un costat. Quan als plecs, jo crec que això és molt cert, això que diu la Carmen, és importantíssim això. A veure, nosaltres aquí som subsidiaris de les diputacions, ens agradi o no. Aquí, el sistema és aquest, i ara no el canviarem. És a dir, tampoc és bo que un ajuntament tingui els seus plecs generals i que l'ajuntament del costat els tingui completament diferents, perquè els licitadors aleshores no saben on van. Per tant, és bo unificar uns plecs provincials i generals. Ara bé, amb participació dels ajuntaments. Aquí sembla bastant evident que a l'hora de fer aquests plecs generals s'hauria d'obrir una etapa prèvia de consens, perquè els plecs generals haurien dit moltes coses que no diuen. Hi ha altres coses que diuen que no cal que les diguin. Llavors això potser sí que seria necessari que es fes, a no ser que caiguem en la rutina o inèrcia de tenir un plec generals de la Diputació i un altre nostre, que no ho recomano tampoc, però hauria de ser una cosa bastant més consensuada. Bueno, en cuanto al tema de los pliegos generales, yo creo también que unos pliegos generales en colaboración con los ayuntamientos y con los entes supramunicipales sí que pueden ser interesantes, sobre todo porque aportan bastante seguridad a los licitadores, como comentaba Marcelí. Para ellos sería mucho más fácil, para los operadores económicos, atenerse a unos pliegos estándar de carácter general. En cuanto al efecto de la directiva, bueno, Marcelí es el secretario, compartimos ayuntamiento, por lo tanto, no, en este tema, además ellos son juristas, yo soy economista. En este tema yo estoy de acuerdo con lo que diga mi secretario. Està molt bé perquè sol ser el contrari, per tant està bé, una normalitat, la Laura després de la deshidratació ens ha dit que està d'acord amb el secretari.